passeig de l'1 d'octubre davant de la piscina.
Que es van a posar a punt per rebre els reis que estan baixant la costa i tenim aquí les carrosses que estan arribant, les carrosses dels reis. I aquí tenim unes nenes molt maques. Què espereu els reis? Sí. Us agraden els reis? Sí. I heu demanat moltes coses? Sí. Sí? Heu fet bondat? Sí. Sí? Oh, tot és que sí, però no ho sé, eh? Que els reis ho saben tot, ja ho saps. Sí. Sí? Molt bé, doncs. Apa. Doncs espereu els reis maques. Molt bé, doncs, estan arribant doncs, aquí ja les carrosses per rebre ses majestats. Magnífica cavalcada aquí de Porreig, que podeu veure ara en directe per la televisió de Porreig. Estan arribant ja per recollir doncs, els reis que estan baixant per aquí per la costa i tenim aquí molta mainada que estan esperant els reis, els estan esperant amb molta il·lusió, com heu pogut veure aquestes nenes que ens han dit que doncs que sí, que havien fet molta bondat. Ho sentiu aquest ambient de la mainada, que estan contentíssims de veure l'arribada de ses majestats els reis de l'Orient. Televisió de Porreig, per primera vegada retransmetent doncs, aquesta arribada dels reis de l'Orient, perquè pugui arribar a totes les llars del poble i que tothom pugui veure ses majestats, els reis de l'Orient, aquest any que s'ha pogut celebrar, encara que una miqueta particularment, però de totes maneres la festa es fa i els nens podran disfrutar-la amb tota plenitud. Vegeu doncs, els nens, que, els reis que baixen d'aquí de la costa, que estan arribant ja al pavelló i les carrosses que ja s'estan posant a punt. Els reis estan arribant, les llums ja les tenim aquí a la vora mateix. Com podeu veure, hi ha molt ambient aquí al passeig del 1 d'octubre. Tenim un ambient fantàstic perquè, doncs, encara que ha sigut en tradició, no sé, molta privacitat, però els reis han pogut arribar una vegada més a Porreig. I esperem que estiguin molt contents d'estar entre nosaltres i que puguin doncs, fer aquesta cavalcada amb tota normalitat. Bé, tenim molt ambient doncs, aquí al passeig del 1 d'octubre, com podeu veure, molta mainada, molta gent grans, esperant amb tota la il·lusió els Reis de l'Orient, que les carrosses s'estan posant a punt i els reis també estan arribant, ja quasi bé són ben bé a baix de la costa i podran pujar les carrosses i fer doncs, aquesta cavalcada pels carrers i places del nostre poble. I com podeu veure, doncs aquí, com dèiem, hi ha molta gent, molt ambient,
fa fred, perquè fa un airet molt fi, però de totes maneres la il·lusió ho supera tot. But the sun rolling high with the sapphire sky keeps great and small on the endless round. Com podeu veure, les carrosses de Ses Majestats ja s'estan posant aquí en fila i estan a punt per rebre els Reis i que puguin pujar les seves carrosses i puguin fer doncs aquest recorregut pels carrers i places del nostre poble. La mainada ha marxat tota cap amunt a esperar els Reis per veure'ls més amunt, però de totes maneres aquí davant nostre suposo que tenim una carrossa que serà d'algun rei, potser del Rei Blanc, no ho sabem, perquè fins que no els veiem no sabrem on s'enfila cada rei. Però la gent s'han anat cap al passeig amunt per veure'ls arribar, perquè d'aquí a la costa ja han desaparegut les talleres, ja han desaparegut tot, i suposem que estan arribant ja doncs, en el seu punt final d'aquí, de pujar les carrosses. Va arribant gent encara, molta mainada, que s'ho podrien estar mirant des d'uns altres punts, com baixaven els Reis de la costa, i ara doncs estan venint encara més gent cap aquí, i tenim ja una bona munió de gent aquí al passeig del 1er d'octubre, que estan esperant doncs que arribin els Reis i que els podran saludar. Suposem que els Reis saludaran els nostres nens i nenes, suposo que aquesta vegada no els podran tirar caramels perquè està prohibit, però de totes maneres els podran veure amb tota la il·lusió que els fa sempre. Estan donant senyals de que els Reis són aquí. Estem veient ja alguns petards a dalt del cel. Vol dir que els Reis estan sortint ja i esperem que dintre de bens moments puguin pujar aquí en aquestes carrosses, que com veiem estan a punt, però fa estona que s'espera, la cosa va lenta, però esperem que d'un moment a l'altre doncs els Reis puguin pujar ja a les seves carrosses i puguin començar aquesta cavalcada pels carrers del poble. Aquí, com dèiem, nosaltres estem una mica separats de la gent, perquè estan una miqueta més amunt, però de totes maneres veiem que hi ha molta gent, molta mainada, que a pesar del fred, ells no en tenen pas, doncs han vingut a rebre Ses Majestats amb tota la il·lusió del món, i esperem doncs, que els Reis també, com sempre, seran molt generosos amb ells. Bé, com dèiem, doncs, molta gent aquí al passeig 1er d'octubre. Ara sí, ja no veiem que arribi ningú més, tothom està ja aquí expectant per veure doncs, com els Reis pugen a les carrosses i comencen doncs, aquesta,
aquesta cercavila pel poble. Bé, nosaltres som la televisió de Porreig, televisió que per primera vegada estem retransmetent doncs, aquesta cavalcada de Reis de Porreig de l'any 2022. Esperem doncs, que us arribi amb tota tot, la qualitat que necessita i que pugueu disfrutar-la els que sou a casa, que no heu pogut sortir, pel que sigui, ho pugueu veure i pugueu veure doncs, aquesta festa dels nens del nostre poble, que estan disfrutant d'allò més, veient doncs, els Reis com arriben. Ara sí, ja sembla que van sortint d'allà de la piscina i ja els hi estan fent un pas els patges amb les seves talleres i esperem doncs, que d'un moment a l'altre ja puguin pujar les seves carrosses. Ja estem veient com patges pugen a dalt d'alguna carrossa, estan posant a punt ja per començar aquesta cavalcada. Doncs aquí tenim aquí davant nostre, també tenim una carrossa d'un rei, esperem que d'un moment a l'altre podrà pujar-hi el rei, i aquí tenim molta mainada que s'esperen, que esperen els reis, i nosaltres els tenim una... aquí en tenim de molt petits que no els hi podem preguntar res perquè no sé, no crec ni que parlin, però més enllà no hi arribem. Bé, els patges van venir cap aquí. Veiem també el Silvà, el personatge Silvà, que també arriba aquí amb els reis i que els nens, que encara no hagin pogut portar la carta, diu que el Silvà els l'agafarà i la portarà. Doncs efectivament és el Silvà que puja amb aquesta carrossa. No sé si el podeu veure des de la televisió de Porreig, que s'està abrigant molt, perquè també el Silvà em sembla que també sent aquesta fresqueta que fa
aquí al nostre poble avui en aquesta Emma Castellaret. És el Silvà? Sí. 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 Bé, doncs ara sí que ja les els patges ja es mouen, ja per suposar, segurament doncs, que els reis ja aniran pujant a les seves carrosses i els patges els faran companyia des del costat. La cosa va lenta, però de totes maneres va avançant a poc, però de totes maneres, com dèiem, valen, valen. Hem sentit una veu aquí que ha dit bona tarda, Porreig. Bona tarda, Porreig. Molt bona tarda. Els reis estan a punt de començar el seu viatge. Vostè que és el Silvà que està donant la bona tarda a tothom i a tots els... Bé, com podeu veure, doncs, que el Silvà fa aixecar les mans en l'aire a tota la gent i la mainada per saludar els reis. Mans en l'aire i saludem! Vinga, tothom les mans en l'aire, saludant els reis. Els estats dels reis han arribat a la viva de Porreig. Un aplaudiment per ses que s'estan. Molt bé, doncs, molt ambient. El Silvà està demanant, doncs, als nens i nenes i la gent gran que els aplaudeixin. I després passarem per totes les cases. En recordeu-vos de deixar-nos de menjar el balcó. Molt bé. O sigui, aquestes són les orientacions que dona el Silvà des d'aquí, des d'aquesta carrossa. Tocada que estan fent aquí, doncs, que van amb aquesta carrossa, una colla de tambors de l'Escola de Música de Porreig. Són, estan fent, doncs, acompanyant els reis amb aquesta batucada. Bé, estan passant aquí, doncs, fent una miqueta de música, la batucada. I també ja veiem una altra carrossa amb un altre rei que està baixant cap aquí. Nosaltres ens estem movent una miqueta, esperem que tots ho pugueu veure bé. Aquí tenim un altre rei que està passant, aquí amb aquesta carrossa, acompanyat dels seus patges amb les seves talleres. I aquí tenim una altra carrossa amb un altre rei que van tan amagats que no sabem ni quin és. Unes formidables carrosses que passen per aquí pel nostre poble. Porreig té unes carrosses molt boniques per ses majestats, els reis de l'Orient, que les tenen molt ben conservades per rebre'ls cada any. Altra carrossa dels reis amb els patges al costat. Com les podeu veure, doncs, a través de la televisió, us ho portem a casa i mireu que està tot molt ben il·luminat, està perfecte. La cavalcada dels reis comença a marxar i se'n va cap a enfilar al carrer Major. Ara passen pel passeig de la via cap avall,
giraran a la Farinera i pujaran pel carrer Major, seguiran pel carrer Llobregat. I aquí, una carrossa de carbó. Si hi ha algú que no ha fet bondat, que es prepari, que veiem que en porten una bona quantitat. Aquí també van acompanyats amb uns patges que també porten unes talleres. I... Doncs aquesta cavalcada ja ha fet el seu camí cap avall i ja, això ja tanca aquesta cavalcada i nosaltres ens instal·larem en un altre lloc per anar-vos oferint imatges d'aquesta cavalcada. I els nens també ja veiem que tothom... Mira, maco, vols parlar? Mira, que, com te dius? Adam. I què, estàs content que arribin els Reis? Sí. Has demanat forces coses? Sí. Quan vas fer la carta, la vas anar a portar al Patges? No, encara no. Que l'has donat amb el Silvà. Què? El Silvà, l'has vist, el Silvà, aquest personatge que cridava tant? Sí. I esperes, doncs, que et portin coses per això? Sí. Has fet bondat? Sí. Tot és un sí avui, eh? Molt bé, com et dius? Adam. Adam, molt bé, doncs, Adam, que et portin forces coses als Reis i que vagi tot molt bé. Vinga, maco, gràcies. Per la televisió de Porreig has parlat, per primera vegada. Aquí tenim el senyor alcalde, que també li volem fer alguna cosa. El que vulguis, Alti. Perquè avui estem fent una proesa que estem retransmetent en directe per primera vegada la cavalcada dels Reis. El nostre alcalde, què hi diu amb tot això? Home, és fantàstic que es pugui retransmetre en directe una cavalcada com aquesta. Ja és una proesa haver-la pogut fer aquest any de la manera que estem. Però bé, s'ha pogut fer, hi ha molta gent, molts nens, molts pares, molts avis, molts tiets, i sou vosaltres aquí retransmetent aquesta cavalcada en directe. Això està molt bé, és un orgull pel poble. Mira, s'intenta fer-ho arribar, bueno, també gràcies a l'Ajuntament tot això, no? Perquè tothom hi col·labora. Entenem que és la nostra feina, posar els mitjans que podem perquè això es pugui fer. Vale, doncs esperem que sí, esperem que arribi a totes les llars que puguin veure aquesta cavalcada la gent que no ha pogut sortir, per exemple, no? Exacte, sí, perquè hi ha gent que no ha pogut sortir per les qüestions de la pandèmia i hi ha gent que no pot per altres motius i bé, així la poden seguir des de casa tranquil·lament, en comptes de seguir la de Barcelona o la d'aquestes que retransmeten per TV3, poden veure la de Porreig, que és la nostra. La de casa nostra. Sí, senyor alcalde, reveure, suposo que els hi faràs una mica de benvinguda. La volta per tot el poble. Vale. Els hi hem de donar la benvinguda. Doncs esperem que ens puguem... No fallen mai, ells no fallen mai. Doncs esperem que ens puguem veure a la plaça del Mestre Badia doncs, i puguem transmetre aquest missatge que donaràs als Reis. Molt bé, doncs vinga, fins ara. Gràcies. Molt bé, Alti, vinga, reveure.